L'univers és immens. El rastre electromagnètic que va deixar el Big Bang es detecta com un soroll de fons a uns 15.000 milions d'anys llum de nosaltres. Amb això ens podem fer una idea tant de la magnitud física de l'univers com de la seva edat, tot i que aquestes dades no són exactes i s'han de revisar cada vegada que les observacions aporten dades noves sobre l'univers. Efectivament, l'univers és immens i està poblat de galàxies i aquestes són plenes d'estrelles. I és molt probable que una gran quantitat d'aquestes estrelles tingui planetes i que molts d'aquests planetes s'assemblin al nostre. Per això, molts científics pensen que la vida, encara que no de la manera que la coneixem al nostre planeta, és molt abundant a l'univers i que només cal insistir en les investigacions i esperar el temps que calgui per trobar-la. O que altres éssers d'altres mons es trobin abans. Tanmateix, alguns científics pensen que les condicions perquè la vida es desenvolupi en un altre planeta són molt especials i difícils de complir. Hi ha raons científiques per pensar que potser estem sols a l'univers. En aquest documental us parlarem de quines són les condicions que fan del nostre planeta un món únic per al desenvolupament de la vida. La primera condició es refereix a la nostra estrella, el Sol. El Sol és una estrella de tipus mitjà, és a dir, ni molt gran ni molt petita. Emet una radiació mitjana i gasta la seva energia lentament, cosa que és molt important per al desenvolupament de la vida. Una estrella petita potser no escalfa prou, una estrella gran potser massa, i emet també massa radiació, cosa que és incompatible amb la vida, i a més exhaureix de pressa el combustible i llavors la seva vida és més curta. El Sol es va crear fa 4.500 milions d'anys i encara és a la meitat de la seva llarga vida. D'altra banda, perquè pugui haver vida en un planeta, cal que la seva estrella sigui de segona o tercera generació, és a dir, filla d'una altra estrella que va esclatar i va dispersar al seu voltant els elements químics que s'havien format durant la combustió nuclear del seu interior. Aquests elements químics formats en l'interior d'una estrella serviran per formar planetes que estaran compostos dels elements essencials per donar lloc a l'aigua i a les substàncies químiques necessàries per crear vida. Una segona condició es refereix a la posició que ocupa un planeta en el seu sistema solar, és a dir, que la seva distància respecte de la font de calor i de radiació sigui l'adequada, fins i tot comptant amb les variacions a què pugui estar sotmesa, perquè un planeta no sempre està a la mateixa distància del seu Sol i una estrella pot canviar el seu règim de radiació periòdicament. La Terra es troba en una posició que es considera dintre d'aquest marge de seguretat indispensable per al manteniment dels processos biològics. Una tercera condició molt important per al desenvolupament de la vida en un altre planeta és la presència d'un satèl·lit com el nostre, la Lluna. El nostre satèl·lit és comparativament més gran que la majoria dels satèl·lits dels altres planetes. Això permet que la Terra estigui més lligada a la Lluna i que el seu eix de rotació no tingui variacions perilloses per al desenvolupament de la vida. Recordeu que l'eix de rotació de la Terra té una inclinació d'uns 27 graus respecte del pla de la seva òrbita solar. Això permet l'existència d'estacions climàtiques diferents però regulars. La quarta condició es refereix al material de què està formada la Terra, metalls pesants. La mida de la Terra condiciona que el seu interior tingui capes sòlides i fluides i que els materials fluids també circulin. Aquests moviments generen un camp magnètic que ens aïlla de la radiació solar més perillosa, la ultraviolada. Sense aquesta muralla magnètica no seria possible cap tipus de vida. La cinquena condició és molt important. Al sistema solar hi ha planetes, asteroides,
meteorits, cometes. Els asteroides i meteorits volten el Sol, però són atrets per molts altres cossos, com els planetes, de manera que les seves òrbites estan sotmeses a variacions que no pateixen els planetes. I això fa que acabin topant amb algun altre planeta que es trobi en el seu camí. Cada dia, la Terra rep 1 miler de meteorits de mida ínfima. Cada 65 milions d'anys n'ha caigut un de gros, posant en perill la continuïtat de la vida, però també afavorint l'evolució, perquè aquest marge de 65 milions d'anys és suficient per permetre-ho. Però si al nostre sistema solar no hi hagués un planeta gegant, com Júpiter, que es menja tots els grans meteorits, aquests s'acabarien trobant la Terra amb una freqüència massa gran per deixar que la vida pogués establir-se i arrelar. Encara queda una última condició, tal vegada la més important. El Sol i el seu sistema de planetes estan situats en el braç d'Orió de la Via Làctea, una zona perifèrica allunyada del centre on hi ha massa estrelles i massa radiació. Totes aquestes condicions s'han de donar conjuntament perquè en un planeta hi pugui haver vida. Alguns científics pensen que aquest conjunt de condicions és massa complex i que només una gran coincidència ho ha permès aquí, en el sistema solar i en el nostre planeta. Potser la idea d'estar sols no ens agradi tant com la de trobar altres éssers habitants de planetes llunyans, però és raonable i haurem de comptar amb aquesta possibilitat de ser únics.